Començar il·lusiona. Començar il·lusiona. Començar il·lusiona. Vinga, som-hi tots, compartim la il·lusió que a Catalunya comença. Les ciutats, els pobles, el país en general estan realment en un moment fundacional. Cal tornar a renovar energies, cal tornar a renovar il·lusió, cal tenir projecte clar, lideratge clar, per fer possible el canvi a Catalunya. Que a Catalunya comença, que ho sàpiga la gent, aquest és el moment de fer un pas amb empenta. Ser cap de llista m'il·lusiona, naturalment, com tot projecte que començo. I aquest de projecte és molt i molt important. S'ocupa del progrés, de la meva gent i del meu país. I això és senzillament apassionant. I vols que tingui més llibertat. Hi ha una força que ens uneix per avançar. Aquests dies noto que el canvi a Catalunya ja ha començat. Des del Pirineu fins a la Plana, des de Canejan fins al Matret, des del poble més petit fins a la ciutat de Lleida, les nostres comarques el faran possible. Vinga, som-hi tots, compartim la il·lusió. Avui hem fet la nostra particular marató per una bona part de Catalunya, Girona al matí, Tarragona al migdia, Lleida a la tarda vespre. Hem presentat els nostres candidats, gent jove, gent preparada, gent amb experiència, amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Molts de nosaltres portem molts anys fent país, però us he de dir que sentim la il·lusió del primer dia i per això el nostre lema en aquests moments és començar il·lusiona. Estimes el teu país sempre i vols que tingui més llibertat. Hi ha una força que ens uneix per avançar. Si dus Catalunya al cor, aquest és el teu lloc.